Nosaltres, cada classe, estem estudiant un edifici i els hem muntat amb peces i hem muntat la pedrera, la casa, ai, la Sagrada Família, la Sargantana del Parc Güell i la Casa Batlló. I de la Sagrada Família hem fet un full que explica una mica de què està composta i com és. De la Casa Batlló hem fet el mateix. I tot això ho estem fent per estudiar l'Antoni Gaudí. Després aquí penjarem els vitalls que estem fent, que són de la Colònia Güell. I després allà, aquí hem dibuixat la pedrera i hem enganxat detalls de la pedrera que hem buscat. I aquí a baix posarem rajoles que estem fent del Passeig de Gràcia. Semblarà com la pedrera que està al Passeig de Gràcia. I aquí al costat segurament posarem la sargantana, amb les nostres sargantanes que hem dibuixat. I aquí hem dibuixat a l'Antoni Gaudí, que com veieu ja l'estem estudiant en plàstica i hem fet la seva biografia una mica i tenim llibres i tot.